a rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but the beauty a rich man's world. Fa uns anys hi havia un programa de televisió d'aquests que et poses per fer la migdiada que explicava com es fabricaven les coses. Eren mini-documentals que mostraven, per exemple, com s'empaqueta una borsa de cereals, o com es fa una pilota de futbol o un raspall de dents. Donava molta satisfacció entendre d'on venia un objecte tan quotidià. Avui anem a fer el mateix, però no amb un objecte físic, sinó un objecte cultural, com es fabrica una sèrie de televisió. Per explicar-nos-ho estem amb la Maria, alumna de francès i també guionista. Soc el Nico Bertrand, comencem. Drassanòpolis, un podcast de l'EOI Barcelona Drassanes. Episodi 4. Sèries amb la Maria. Hola Maria, com estàs? Què tal? Molt bé, i tu? Molt bé. Moltes gràcies per venir aquí a un nou episodi de Drassanòpolis i moltes gràcies a totes les persones que ens escolten, com cada 2 dimarts. Llavors, tu has fet comunicació audiovisual, has Correcte. fet un curs a l'escola Showrunner, estàs fent el màster de secundària, estàs fent el seu de francès. Com portes la titulitis? Fatal. Fatal, no? Perquè és un tràmit que te l'has de treure Clar. i és realment un tràmit moltes vegades. I ara, a part d'això que has mencionat, també vaig haver d'examinar el C2 de català, un altre títol. Perquè no en tenia prou. Perquè no en tenia tenies prou, perquè a mi un examen cada mes m'agrada. Però... I sí, realment és un tràmit. Però és que t'agrada estudiar, imagino, llavors. Realment m'agrada estudiar i sempre dic que m'encantaria poder-me passar tota la vida estudiant i no haver de treballar, això sí que no m'agrada. Vale, o sigui que tu allò de la universitat per major de 65 tu vols ja les bonificacions i tot ja, no? Endavant, Per jo tota la vull vida. ja. Molt bé. Però llavors tu ets originària de Girona, no? Jo soc de Girona, sí. Vale. I vas començar fent comunicació audiovisual. Correcte. Soc de Girona i allà vaig estudiar el batxibac, que així és com vaig entrar francès, França, tots els coneixements de llengua francesa que tinc previs a estar fent el CEU aquí a l'EOI, els tinc del batxibac i em va encantar. I després jo estava això, entre alguna cosa de llengües, filologia o comunicació visual. I vaig decidir que ara que era jove i tenia una universitat per fer-ho, havia de fer comunicació visual i que els llibres sempre estaven allà i la llengua sempre estava allà per a un futur. Com que jo havia estudiat tota la vida, Clar. i vaig fer comunicació visual. Vale. I d'allò vas passar a... O sigui, ja et vas dedicar no, a aquest sector. Exacte. Però dedicar-se a aquest sector... Què significa? Què significa? Perquè tot és intermitent, tot és irregular, tot va per projectes, ja és tot un repte que sigui remunerat, i molt menys quan acabes de sortir de la carrera i està com molt normalitzat treballar de gratis i sota el pretext que estàs aprenent i que t'estan fent un favor deixant-te entrar en un rodatge i... Vida de becària, no? Sí, que puguis donar un cop de mà és un privilegi i en realitat, mare meva. Clar, llavors tu dintre del sector audiovisual t'has dedicat més, per ara vull dir, a la ficció, no? Exacte. Vale, perquè has fet un curtmetratge, no? Sí, Fa un correcte. parell d'anys? Correcte, quan acabes la carrera i fas el TFG te pots especialitzar en uns quants itineraris i jo em vaig especialitzar en guió i realment el que més m'atreu és escriure històries. Llavors em vaig especialitzar en guió i com a TFG, per no complicar-nos i fer un llargmetratge i per entrar en contacte oficialment amb el món audiovisual, vam fer un curtmetratge. I aquest curtmetratge va per llarg, perquè fa 2 anys que el vam començar, 3 anys que el vam començar a pensar. 2 anys que el vam rodar, encara no ha sortit. Ah, vale. Perquè clar, és el que et deia, és complicat perquè no és remunerat. Ningú et paga si no tens un nom. Tothom treballa de gratis, tot és a base de favors i quan tens temps, quan no tens temps, tot avança a uns ritmes molt irregulars i realment ara aquesta setmana passada acabem de tancar la fase de muntatge. Això vol dir que hem fet el guió, hem rodat, hem muntat el curt, ara queda el so, el color,
distribuir-lo per festivals, després que arribi a plataformes i que la gent el vegi, un curtmetratge, que la gent no sol consumir curtmetratges, vull dir... Però també que és el més senzill de fer. Exacte, alhora és el més senzill de fer. No comences ja per un llarg. Però llavors, i com fas, per exemple, per entrar en la fase de festival? O sigui, perquè si no tens cap productora, vull dir que el recolzi, com que nosaltres no hem tingut productora des de l'inici, ha sigut tot absolutament autogestionat, perquè era un TFG i prevalia tirar endavant el TFG, tinguéssim o no tinguéssim una productora. Llavors ara la idea una mica, com que ja tenim el curtmetratge muntat, ja està tancat, ara és com un producte tancat, que si alguna productora, més que productora, una distribuïdora, ens vol fer com aquesta feina de distribuir el curtmetratge, que és qui està més al cas dels festivals als quals podem accedir, que encaixen amb la temàtica del nostre curtmetratge i el nivell que té, doncs genial, o si no, una productora ha de constar com a productora del curtmetratge, encara que no sigui real, perquè aquest curtmetratge ja ha estat produït, ja ha estat rodat, només queda la producció en la fase de distribució. Sí, ha de constar una productora o una distribuïdora i llavors és qui gestiona el tema d'inscriure's als festivals. I és el mateix, per molt que sigui un curt i un llarg, si no tens un nom és molt més complicat. És molt més complicat. Per exemple, no sé si el coneixes o quan abans vivia a València, hi havia el que es deia la mostra del cine jove i que només era llarg, curt o animació, ficció o documental inclús, crec, que era només de directors i directores no ells. I això sí que era com per impulsar una mica la creació, la nova creació. Totalment. I de fet he sentit com a moltes directores, que ara ha hagut com una onada de directores molt joves que han pogut fer el seu primer llargmetratge, que diuen que és molt més difícil fer la segona obra que la primera, perquè la primera està molt reconeguda, que és com talents joves que no hagis tingut un llargmetratge abans o un curtmetratge abans, no? Realment sí que s'intenta promoure molt el talent jove, les persones que comencen, molta ajuda. Ara, aguantar, i la segona pel·lícula per això diuen que és més difícil que la primera. Perquè fins i tot, i això en parlarem segurament, al nivell de financiació, trobar productores, tot això, segurament hi ha com criteris, també pot ser de un director o directora novell, pot ser que dona punts també per trobar algunes ajudes o el que sigui. Totalment. Sí. El fet que siguis directora novell et fa entrar en una categoria d'ajudes que, de nou, complica que després les persones que ja fan la segona pel·lícula sigui més difícil. També passa amb ara que hi ha tot el tema de les quotes, hi ha d'haver un percentatge de l'equip que han de ser dones. Llavors també, al final això de les quotes sempre és com aquest... Està bé, però està... Exacte, sempre hi ha com aquest... Té un doble fil una mica, sí. Té un doble fil. Doncs, sí. El paper de showrunner, exactament, una sèrie que és? Sí, els showrunners és una figura que no ha nascut aquí... Anem a dir-ho ben cada... Showrunner, no? Showrunner. Sí, a mi em sembla bé. Sí, és una figura que no ha nascut aquí, però és com aquesta idea de que moltes vegades el guionista escriu sobre el paper i sembla que ja no està a les teves mans la idea, i que la feina del guionista després ha de passar per el rodatge i després per el muntatge, i és com que la història s'escriu 3 vegades, perquè el que hi ha sobre el paper, després tu no saps què passarà en un plató, quins inconvenients, quins obstacles, quines escenes no hi haurà temps de rodar, s'haurà de reinventar una mica la història i després el muntatge, fer que funcioni, igual també has de reinventar una mica la història i a vegades el guió no s'assembla res al producte final. Llavors una mica el showrunner és una nova figura que intenta com vetllar per la coherència en totes aquestes reescriptures. Exacte. Exacte. I quines són les etapes llavors de desenvolupament d'una sèrie? Com es fa de partir la idea fins que són moltes coses, m'imagino, i com sempre Accés Audiovisual és un treball molt d'equip, però amb aquesta figura i tal, què serien les etapes? Quines serien? En primer lloc has de tenir una idea, no? Sí, ajuda. I que la idea sigui bona. I no sé si és, això ens van explicar a la carrera, però no sé si era Steven Spielberg que deia que una bona idea es pot explicar amb una frase. Si pots explicar amb una frase el personatge principal, el conflicte, i això et genera interès, és una bona idea. Llavors, amb aquest punt de partida, comences a desenvolupar personatges i trama. En una sèrie, més que en un llargmetratge, són molt importants els personatges, perquè la sèrie té això que no té una pel·li, que de sobte en un capítol et pots especialitzar en un personatge, en un altre te'n pots anar per les rames d'alguna subtrama, és com que tens molta més llibertat, no és potser tan lineal com una pel·lícula, no?
com que les sèries tampoc quan les escrius saps quan acabaran durant, si se'n farà una segona temporada, si se'n farà una tercera... I tens una feina que t'has d'identificar molt més amb alguns personatges al més des del públic, perquè s'enganxi, no? Exacte, no? I llavors també vas valorant, no? Vale, aquest personatge està agradant més, no? És un producte que sempre s'està construint, llavors els personatges són molt importants, els elabores bé i comences a elaborar les trames, no? Les que són més secundàries i el que seria l'arc general de tota una sèrie, no? Que és el que el pilot es planteja i com s'acabarà tancant a l'últim capítol de la primera temporada, no? Per exemple, i un cop tens tot aquest arc fet tant per capítols com per temporada, comences el procés d'escriptura, moltes vegades no ho has de tenir tot clar, no? Ho vas trobant, sobretot en comèdia, vas trobant el to mentre escrius, vas trobant com parlen els personatges, que al final una comèdia més que el que passa són els gags, no? Les relacions. I un cop està escrit, vens la idea. No sempre has d'escriure-ho tot, perquè depèn de quines ajudes dones, que tampoc n'hi ha tantes, no? A vegades és més que presentis un esbós bastant concret, però no necessites haver... Sí, un tractament, no necessites haver escrit tots els capítols, ni ha d'estar la versió definitiva de guió... És com el que dius, no, de personatges, trames, pot ser un esborrany d'un capítol, i amb això, però que això ja seria un dossier prou gros. Sí, un dossier, la Bíblia es diu. Sí, a més, que clar, el nom ja ho diu. I realment aquí entra tot això que dius que és una cosa molt col·lectiva, escriure, perquè després tu potser has començat la teva idea, a la que et donen alguna ajuda i s'hi posa alguna productora, tothom comparteix la visió de la sèrie, es passa a fer una escriptura col·lectiva, perquè normalment una sèrie hi ha com una writer's room, no? Un conjunt d'escriptors, exacte, un grup de guionistes, i així anar seguint, no? Si és una telenovela que són capítols diaris, doncs no ho sé, vas a un mes vista i vas escrivint diàriament, i si és una cosa més tancada, doncs suposo que tens un període i unes dates d'entrega. Tot funciona per dates d'entrega i ja està, i acabes com puguis el guió. És que no sé per què estic pensant això, però quan vas parlar ara de si fas una telenovela que són molt capítols diaris i tal, vaig veure fa poc una nova moda que va sortir arrel de TikTok a Xina, que és com el Shein de les sèries, bàsicament, que estan fent com unes sèries per mirar al mòbil en format vertical d'un capítol diari. En format vertical? D'un minut i mig. Uau! I una cosa, ja s'estan fent, hi ha estudis a Los Angeles que ho estan fent en mode americà, i si algú si mires TikTok i tal, a vegades sí que et surten anuncis de aquesta sèrie on surt, és una sèrie especialment fet per una productora, i fan una temporada en 2 dies, pot ser, perquè imagina't escriure al nivell de cliffhanger tot això d'un capítol de minut i mig. Sí, pràcticament és la durada d'un tràiler. Clar, és com les telenovel·les que abans potser l'objectiu era es posava per les ames de casa, diguem-ne, en els anys 60-70 que va començar a aquesta hora de la tarda perquè és quan tenien temps, ara per el públic que està al transport públic, pel matí mirar minut i mig de capítol. I hi ha com tot un funcionament de tens uns gratis i després has de pagar si vols veure més. O sigui, vull dir, hi ha noves coses, hi ha molts nous formats. Per una banda m'entristeix, i d'altra banda sí que és veritat que l'hàbit de consum que tenim de sèries és de, mentre cuino, em poso l'ordinador en aquest moble i miro de reüll la sèrie, tal, i és que realment és una barbaritat el temps que hi ha darrere d'una sèrie i l'hàbit de consum que tenim és com... Que es redueix cada cop més. Que es redueix cada cop més, l'atenció es redueix molt més en proporció a la feinada que hi ha des de que es té una idea fins que tu estàs mirant el capítol mentre et cuines el dinar. Bueno, però parlant de sèries, justament ara que arribem a la secció de l'Enyaut, el nostre reporter oficial de Drasanòpolis, aquesta setmana no hem de parlar amb alumnes, sinó amb profes de l'escola que podien proposar com recomanacions de sèries en la llengua que estudien els estudiants. Llavors anem a escoltar-ho i després a veure si tu tens potser alguna recomanació també de sèries pels nostres oients. D'acord. Bon dia, Àlex, bon dia, Lourdes. Escolteu, quina sèrie en japonès ens podríeu recomanar? Doncs jo recomanaria una sèrie que està disponible a Netflix, que ja té uns anys, però la història és molt maca, es diu Días Naranjas i va sobre una noia que és música i perd l'audició i llavors hi ha un noi que l'ajuda i és molt maca la història i a més també serveix per aprendre una mica de llengua de signes japonesa.
Jo no la conec personalment, també fa molts anys, que sento que els alumnes parlen molt de One Piece. Com que no la coneixes? No. Sí, fins i tot la conec jo. Doncs bé, potser és perquè les sèries... Bé, no m'hi he dedicat, però sí que he sentit que parlen molt i quan surt la paraula a classe, la sèrie i tal. Aquesta crec que molt bé. I últimament crec que també parlen d'un reality, Terrace House, però tampoc... Bueno, aquesta sí que l'he vist res, molt poquet, i realment culturalment és molt interessant perquè veus la diferència. Gran Hermano, per exemple, que la manera de comportar-se tot és totalment diferent. Aleshores, ni que sigui per mirar una miqueta 10 minuts, aquesta Terrace House potser val la pena. Hola Maria, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Escolta, ens podria recomanar un parell de sèries en francès per l'aprenentatge del francès? Home, i tant, mira, una francesa i una quebecoise, així els dos accents i que no diguin que som centralistes. Doncs perfecte. Mira, la francesa Sangre Dinero a Filmin amb Vincent Landon és una minissèrie fantàstica sobre la corrupció, els diners, el frau, tot meravellós. D'aquestes ens han agradat molt. Sí. I Vincent Landon està molt bé. I l'altra és la quebecoise, el superdirector de cinema canadenc quebecois Xavier Dolan, que es diu La noche que Nolan despertó. Us dic els títols en castellà, La noche que Logan despertó, perdó. Us dic els títols en castellà perquè serà més fàcil trobar-los així a Filmin. Totes dues es troben a Filmin. Hola, Aina. Hola. Ens podria recomanar unes sèries en català que estiguessin bé per l'aprenentatge del català també? Sí, doncs he pensat. Així, alguna sèrie que s'hagi fet darrerament, el Jo Mai Mai, que és molt destinada a públic adolescent, però en general també està molt bé. Llavors, una que es va fer a Mallorca, que es diu Mai Neva Ciutat, que també és bastant recent. Sí, com a sèries així mítiques, podria dir El Porc a Misèria, Els Plats Bruts i Les Tresines. Oh, molt bones! Més, podríem dir també Estació Enllaç, que per mi és un gran hit de la història TV3. Doncs perfecte, noies, queden apuntades. Moltíssimes gràcies. En coneixes algunes de les que s'han nombrades? Potser les japoneses o les franceses, ben si ets estudiant de francès? Et diré que no, pràcticament no. I és que, per molt que hagi estudiat sèries, al curs de showrunners, he sigut molt poc consumidora de sèries. Jo he consumit molt llargmetratge i, de fet, el curs de sèries me'l vaig agafar com anem a obrir la ment i anem a entrar en les sèries perquè formen part del món audiovisual. Però havia consumit molt poca sèrie, soc molt més de pel·lícules. Però llavors, de les 2 o 3 sèries que hauràs vist a la teva vida, algunes recomanacions? No, n'he vist. Mira, recomanaré l'última que he mirat, que es diu Severance, que m'he mirat la primera temporada i he de començar la segona, que m'ha encantat. No és tan bona la segona temporada, però no dic res. Em quedaré aquí. Sí, no, però està guai, és molt bona idea de principi, això sí. Visualment, el concepte, el misteri... Genial, m'ha encantat moltíssim. Severance en Apple TV, no tenim cap comissió per fer-ho. Les últimes preguntes sempre que fem, primera, tu ets estudiant de francès, llavors, tens una paraula favorita o una, i a més, com ja estàs en C1, o sigui, ja tens cert nivell, òbviament, una paraula favorita o una que veus que no es pot traduir, per exemple, en català, una que tens en particular? Si ho hagués agafat per una paraula que no es pot traduir, igual hagués dit una cosa més interessant de la que diré, però sempre dic que la meva paraula preferida és pain au chocolat. A veure, pain au chocolat, explica'ns per què. I no és per cap motiu profund, és una paraula que fonèticament m'encanta com sona, i em recorda que quan vaig fer un viatge que vam anar a París amb uns amics meus en època estudiantil de molt pocs diners a la nostra compte bancària, en comptes d'anar a restaurants a París, que no eren surt... només menjar en boulangerie. Era pain au chocolat. Pain au chocolat, pues, crec que és la més profund que hem tingut fins ara. I ara també, que com acabem sempre amb un joc, jo he pensat, pues, ja que parlem de sèries, fem sobre sèries, però ara tinc una mica de por, perquè com has dit que no eres molt consumidor de sèries, a veure si tu fas això i no funciona. Però bueno, el joc seria només fer un rànquing de sèries catalanes mítiques. Quin seria el teu rànquing? Llavors, ara et poses una mica d'actriu i si no has vist la sèrie, fas que sí que l'he vist 3 cops. Llavors, o només per haver escoltat o per la importància que ha tingut. D'acord. Llavors, et dono 5 sèries i tu fas un rànquing
amb la justificació que vulguis. D'acord. Vale? Me les dius totes de cop? Et dic les 5 Val. i tu me les fes el Val. rànquing. Llavors, primera, plats bruts, Merlí, cites, polseres vermelles i les teresines. Ai, que És difícil. complicat. M'he posat les mans al cap. Personalment, Ahà. la primera, plats bruts. La primera seria. Okay. Sí. Anem a fer-ho per ordre. Diré de la segona, Merlí. Ahà. Deixaré les tresines pel final perquè no l'he vista, però m'encanta el concepte. Vale, segurament quan la miri serà però la molt sincer, número 1. molt sincer. I et quedes cites i polseres vermelles. Faré polseres vermelles, que no l'he vist. És Però sí que a la vaja, gent li encanta. Vaja. I cites algun capítol l'he vist? No, canvio. Les tresines la quarta i cites la cinquena. I cites la cinquena, però la primera plats bruts, per què la primera? Perquè l'he vist i em fa Perquè és molt l'única, no, riure. que has I no vist, només em fa riure a mi, li fa riure al meu pare, a la meva mare, al meu avi, a la meva àvia, li fa És riure... molt intergeneracional. Exacte, sí. I forma part de la identitat de Catalunya al final. I Merlí també perquè l'has vist i l'has vist Merlí perquè l'he més. vist, la primera temporada, les primeres, no el Merlí Saperaude que es va fer Sí, l'spin-off que van l'spin-off, fer. aquest no l'he vist, m'agradava. No tant com per acabar-la, però bueno. Doncs molt bé, mira, una guionista de sèrie que no mira sèries, a mi em sembla superinteressant, però per cop invitarem a un profe de japonès que no parla japonès, cosa És com el que diuen no en casa del herrero cuchilla, cuchara de... Cuchillo de... Com és? És que m'ho En preguntes casa a del mi. herrero cuchilla de palo. Ai. Podeu posar als comentaris, si us Correcte. plau, el de... A veure, cuchilla de... Bueno, mira, saps com és l'equivalent en francès d'aquesta expressió? Que a veure, que segurament no em sortirà tampoc, A veure. que és, bàsicament la traducció seria com al casa del sabater, tothom està mal calçat. Sí. Ves, més o menys. Més o Però bueno, que no hem sortit... Bueno, una cosa així. Bueno, super. Bueno, ens ha sortit. Que meravella. Doncs no res, oye, moltíssimes gràcies per haver vingut, Maria. Un plaer. I com ho he dit, ja a la descripció de l'episodi posarem tots els enllaços interessants dels que hem parlat i moltes gràcies a tothom que ens escolta un altre cop i ens veiem al proper episodi de Brassanopolis. Adeu! Adeu. Beautiful land, but that cutie pie. A rich man's world. I have turned the soul of this beautiful land, but a rich man's world.